Veiem imatges de Formentera d'avui de matí, un diumenge que ha començat amb un ambient variable, cels tapats. Aquesta primera meitat de la jornada, en aquest cas cap al sector de les Pitiüses, amb poquetes clarianes, però precipitacions no n'han tingut. El manco no de significatives, pot haver fet qualque brusqueta, però fenòmens molt localitzats i residuals. Situació marítima, aquí més tranquil·la, el vent de tramuntana no ha incidit amb tanta intensitat com ho ha fet al nord de Mallorca i de Menorca, però al capvespre hem vist més oades de sol. I en aquest cas són imatges de Consell d'avui a hora baixa, una situació de més tranquil·litat, però això sí, encara amb algun núvol d'evolució a mitjans capvespre, que fins i tot ha deixat qualque ruixat cap a la badia de Palma. Després, moltes més clarianes, i l'altre protagonista, les temperatures. Avui han davallat i ho han fet de forma clara, principalment a Mallorca i a Menorca. Bon vespre, avui tancam la setmana amb aquest diumenge de Pasqua que ha estat marcat per aquesta variabilitat i per un temps una miqueta inestable en presència d'algunes precipitacions que en general han estat febles. Però com dèiem, el protagonista d'avui podríem dir que ha estat la tramuntana la responsable de fer davallar els termòmetres i de fet ha estat una davallada significativa. Com veus, les temperatures que van tenir durant el dia d'ahir eren relativament elevades, arribàvem als 25 graus cap a Porreres, 23 a Pollença, 21 a Ciutadella, 24 també cap a Llucmajor, i avui les temperatures res a veure. Només han superat els 20 graus cap al migjorn de Mallorca, la zona de Palma i també cap al sector de les Pitiüses. Avui a Ciutadella tenien 17 graus de temperatura, també ha de ballar fins als 15 cap al sector d'Es Mercadal, a Pollença una refrescada fins a 6 a 7 graus que es repetia també cap a punts d'interior com a Porreres, a Sineu no superàvem els 16, també cap a, en aquest cas cap al sud de Mallorca, de Llucmajor han passat dels 24 al 18 o a Sant Joan de la Britja d'aquests 22 al 17. A Sant Francesc, una de les bandes on manco ha davallat, han passat entorn als 20 graus durant el dia d'avui. Demà les temperatures sembla que les recuperarem una miqueta. I és que aquesta propera nit el que esperam és que les temperatures mínimes puguin davallar una mica respecte a les que han tingut a nit passada, perquè avui els termòmetres al vespre van quedar entorn als 13-14 graus, doncs bé, avui podrien davallar en alguns indrets per davall dels 10, i com veus, les màximes demà recuperaran aquest colors grogues, per tant, temperatures a punt de l'interior que podrien tornar a superar aquests 20 a 23 graus, tant a l'interior de Mallorca, també a l'interior de Menorca i a bandes del sud i interior de les Pitiüses. Això sí, n'haurem d'estar pendents, perquè a partir de mitjan setmana la dinàmica sembla que tornaria a ser de temperatures més baixes. Com dèiem, avui també han tingut una sèrie de precipitacions, en general febles, i de fet les més intenses varen produir a nit passada, en presència fins i tot de qualque tempesta a punt d'interior i llevant de Mallorca. Com veus, els acumulats més destacables han estat precisament aquí, a Porreres, a punt d'interior, 9 litres, també cap al migjorn, 9 a Llucmajor, a Felanitx, 8, cap a la banda de Porto Colom, aquests 4, i la precipitació més destacada, en aquest cas, de Menorca, molt poqueta cosa, 1 litre per metre quadrat cap a Cala Galdana, com dèiem, a les Pitiüses pràcticament no hi ha plogut. I anem a veure ara sí les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i començarem precisament amb aquesta calabruixada de la tempesta que varen tenir a nit passada entorn de les 2 de la matinada. El dematí ha anat ploguent però molt poqueta cosa, com deien, ruixats molt dispersos en conjunt, i la tramuntana que entrava en certa intensitat cap al nord de Mallorca, en aquest cas com veus des de Cala Sant Vicenç, de fet a la boia de Sa Dragonera, en aquest cas hem registrat una ona de fins a 3,7 metres, també a la boia de Mó superàvem els 3 metres d'altura màxima, però una tramuntana que té les hores comptades a partir d'avui vespre pràcticament serà història. A la badia de Palma, a migdia, veiem aquests ruixats dins la mà que acabaven per tocar a terra, es formaven dins l'interior de Mallorca, però moltes més clarianes avui a cap vespre tot el conjunt de l'arxipèlag i, de fet, pensant que aquesta propera nit el cel quedarà més bé destapat. I anem a veure precisament allò que comentàvem a través de les imatges del canal Meteosat, aquests núvols que a migdia encara eren presents al conjunt de l'arxipèlag, però que a mesura que anaven passant les hores s'anaven desfent i anaven donant pas a moltes més estones de sol, principalment com veus a punt d'interior de Mallorca i a la resta de les illes. Veiem també, com en aquest cas a l'interior de la península, excepte a la banda de la Mediterrània, tenim cels més bé destapats i també en aquest cas cap al sector de França. Això ens ho indica la posició que poden tenir de les àrees d'alta i baixa pressió que poden veure en aquest cas
cap al mapa isobàric, perquè per demà sembla que tornarem a tenir un dia més tranquil, deixarem enrere aquesta inestabilitat, encara podria créixer qualque nivell d'evolució, però una situació més tranquil·la. Ara bé, en aquests mapes podem veure el que serà el preludi d'aquests canvis de temps que comentàvem. Aquesta línia de front que avançava des del nord d'Europa anirà baixant cap al sector de la Mediterrània i en vistes a dimecres tot aquest aire fred que veiem aquí darrere, doncs bé, ens aglopirà i tindrem una davallada notable, destacable de les temperatures. Sembla que podria arribar a tornar temperatures pròpies de l'hivern. Això sí, serà una refrescada puntual, no durarà més de dos dies. Això ho podem veure a través d'aquest gràfic d'evolució de temperatura per aquesta propera setmana, i és que, com veiem, la temperatura ara podríem dir que és pròpia per aquesta època de l'any. És bona que avui han davallat una miqueta i estan xerrant d'anomalies negatives de l'ordre de 2 a 3 graus. Pujaran una mica amb vistes a demà, però a partir de dimarts cap vespre les temperatures davallaran i ho faran, com veus, de forma molt notable. Un isoterme a 1.500 metres que quedaria propera als 0 graus, per tant, en superfície esperam que a partir de dimecres puguem tenir temperatures de l'ordre dels 11, 15, 16, 17 graus puntualment, per tant, tornaríem a tenir un ambient bastant més fred. A partir d'ençà, dijous i divendres ja tornarien a pujar una miqueta les temperatures i sembla que acabarien per normalitzar-se. Novament, com comentam, per demà el que esperam és un ambient més tranquil, moltes més estones de sol. No és el cas de les Pitiduses, en qualque nivolat baix, però en general un cel poc anivolat. Això sí, durant les hores centrals podrien créixer alguns nivells d'evolució a l'interior de cada una de les illes. Temperatures màximes que es recuperarien una miqueta i, com dèiem, les mínimes davallarien. El vent ja més encalmat i situació marítima també més tranquil·la. Com veus, a Mallorca han marcat també qualque boirina a primera hora del matí, qualque nivell d'evolució, com comentant, durant les hores centrals del dia, que fins i tot podria deixar qualque ruixat puntual, en aquest cas cap a l'interior de Mallorca, aquestes màximes que podrien tocar els 22-23 graus i les mínimes també més fresquetes. Com veus, situació marítima també més tranquil·la. Qualque raval de maró, però en tot cas la zona esperant que no superin el metre d'altura. A Menorca també cel poc ennigulat en conjunt, moltes estones de sol, però qualque ennigulat baix de desenvolupament vertical a migdia amb aquestes temperatures properes a 20 graus, deixant enrere la tramuntana. I dimarts, doncs bé, davallaran les temperatures, però faran sobretot a partir del capvespre. Les mínimes es registraran la nit de dimarts a dimecres i en aquest cas els ennigulats començaran a avançar al llarg de la jornada, però al matí encara amb un ambient bastant destapat. Temperatures que, com dèiem, davallen sobretot cap al nord, no ho faran tant cap al sud, i aquest vent agregarà que tornarà a ser protagonista amb una situació marítima que s'anirà complicant al llarg del dia. I amb vistes a dimecres, el que notaran, com dèiem, és aquesta davallada notable de les temperatures, també amb un ambient tapat, amb una tramuntana marcada, situació marítima també alterada, i el que comentam, serà un episodi curt i en principi fora precipitacions. Podria fer qualque ruixat, però no esperam precipitacions significatives en aquest episodi de temperatures més fredes. Dijous recuperaríem aquest ambient menys ennigulat, en aquest cas en presència de moltes més estones de sol, temperatures màximes que recuperarien, però atenció, a la nit de dimecres a dijous, perquè les temperatures seran baixes, en cel destapat podrien tenir algunes gelades, en aquest cas més tardanes, i divendres amb alguns intervals de núvols, veurem que passa el cap de setmana, les temperatures es recuperarien una miqueta. De moment, com dèiem, per demà, dilluns de Pasqua, doncs bé, un dia tranquil, en qualque núvol d'evolució, i temperatures que s'aniran recuperant una miqueta. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon vespre.